de tot aquest reconeixement que volem fer per tercer any consecutiu amb record del company doncs, que era d'ells, però també de tots nosaltres, que en Xavi Tonto desaparegut malauradament fa uns 3 anys. No? Per tant, doncs, espero que el dia 21 doncs, ens acompanyi el temps i puguem gaudir d'una bona marxa cicloturística. Sabem que amb aquest any, segons ens dirà, sembla, en Carles, doncs les primeres fases tenen compromisos. Quan dic primeres fases, vull dir primeres fases del ciclisme, doncs tenen compromisos professionals, però sí que tindrem també bastant de gent de reconeguda vàlua amb aquest món del ciclisme doncs, que ens acompanyarà doncs, aquest any també amb aquesta marxa cicloturística. No? Doncs només per la part del Club Ciclista Olot, l'única cosa més important és que podem estar tots junts per recordar en Xavi, que és el que més ens importa en aquests moments, i que any rere any doncs, anar millorant la marxa en si i anar fent que sigui un referent dins de les marxes de Catalunya, i sobretot per això, que la gent vingui per recordar-lo amb ell i per disfrutar del recorregut que tenim preparat, que crec que és molt atractiu per la gent que li agrada la bicicleta. Donar les gràcies als voluntaris sobretot, i a les entitats i tothom que ens ajuda, i les empreses, perquè sense ells no seria impossible poder moure tanta gent i que tot més o menys sortís com ens agradaria que sortís. Tornem a estar en una edició de la tercera marxa Xavi Tondo. Primer de tot, donar les gràcies a l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts i lloc de residència d'en Xavi, i també al Consell Comarcal de la Garrotxa, que són els que des del primer moment ens han donat la seva ajuda inestimable, sempre ens han posat les portes obertes, ens han ajudat en tots moments. I també doncs els col·laboradors, amics, voluntaris i sponsors que tenim, que gràcies a això i sense això no podríem fer aquesta edició de la marxa. No? Aquest any, amb tot el que hi ha, doncs, cada vegada costa més, però crec que ho hem tornat a aconseguir. En aquests moments ja tenim 600 inscrits, que vull dir que estem molt contents. A hores d'ara ja hem anat molt més ràpid a l'hora d'inscriure gent, vull dir que estem supercontents. Però bueno, més que quantitat volem qualitat, no? I la veritat és que el que estem més contents és que hi ha bona acceptació, la gent espera aquesta marxa, comença a esperar aquesta marxa quasi com un referent com és, com la Terra de Remences, que la gent espera que sigui el 21 de setembre o aquest dissabte que sempre la fem, doncs per venir aquí a Sant Joan les Fonts a recordar en Xavi i a participar i a gaudir d'un dia de bicicleta, no? Com a la marxa és la de sempre, no? Recordeu que la volta curta costa uns 65 quilòmetres, on bàsicament el recorregut és baixar cap a Besalú, arribar a Banyoles, fer la volta al llac, tornar cap a Mier a Santa Pau i acabar aquí a Sant Joan les Fonts. La volta llarga és exactament aquesta mateixa volta, el que passa que quan arribes a la canya ens desviem cap a l'esquerra, direcció a la Vall de Bianya, pugem al Capsacosta, arribem a Setcases i pugem a Vallter 2000, que Capsacosta i Vallter 2000, només recordar que eren els llocs talismans d'en Tondo, on sempre es preparava de cares al Tour, de cares a la Volta a Espanya, on tenia els seus tests, i a la pàgina web ja han penjat els temps que ell marcava. Normalment eren uns temps de referència per quan ell anava a competir, doncs intentar fer bons resultats, i és una mica l'al·licient d'aquesta prova, no? Que la gent que pujarà, que participarà en aquesta marxa, podrà, anem a dir entre cometes, provar-se i veure si realment està en aquests temps o no, i podria estar en un futur en una gran volta a Espanya o en un gran Tour de França. Sobretot això, no? El que intentem amb aquesta marxa és recordar-li, que el seu nom no s'oblidi, ja que nosaltres el tenim en el pensament, però sé que hi ha molta gent que és aficionada al ciclisme i que el recorda, però és la manera que nosaltres, els seus amics d'aquí, doncs, tenim el nostre homenatge, no? El nostre petit gra de sorra a recordar-lo i a recordar que va estar doncs, durant quasi 7-8 anys aquí a les comarques i que va acabar visquent a Sant Joan les Fonts i que gràcies a Sant Joan les Fonts és el lloc i el punt on el recordem. No?